Ferran Giné es convertirà demà en nou jugador del Mallorca. És migcampista esquerrà, ha jugat les darreres temporades al Nàstic de Tarragona i Vicente Moreno havia demanat fa dos mesos el seu fitxatge. La petició del tècnic finalment ha estat escoltada. Bon vespre, el Mallorca amplia la seva nòmina d'exjugadors del Nàstic de Tarragona a l'actual plantilla. El club balear, com vos dèiem, ha arribat a un acord amb Ferran Giné. Es tracta d'un migcampista esquerrà que també pot actuar de lateral. Actualment estava sense equip després de desvincular-se del Nàstic aquest estiu. Té 28 anys i la temporada passada va jugar un total de 813 minuts amb el conjunt tarragoní a segona divisió, repartits en 13 partits. 9 va ser titular. Demà Giné firmarà el seu contracte amb el Mallorca.